Hola, com estan? Benvinguts a una nova edició de la Setmana de la DIPU, on anem a contar-los tot allò que realitza esta institució per tal de millorar la vida de les persones. Tenim moltíssimes coses que contar-los, així que anem amb el sumari i comencem. Els pressupostos de la Diputació per a 2018 són més socials i donen més autonomia als municipis. Esta idea és la que va traslladar el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, a Sagunt, on també va anunciar les inversions previstes per als 16 municipis de la comarca del Camp de Morvedre. Quatretonda ha realitzat importants inversions amb fons de la Diputació de València. En esta localitat de la Vall d'Albaida ha estat la vicepresidenta Maria Josep Amigó per visitar-les i supervisar-les. Com cada 8 de març, se celebra el Dia Internacional de la Dona i la Diputació de València estarà al costat de la defensa dels drets de les dones de la província. La Diputació destina més de 7 milions d'euros als col·legis per a condicionar portes i finestres i fer estalvi energètic. La vicepresidenta Maria Josep Amigó i el conseller d'Educació Vicent Marçà van visitar les actuacions fetes a un centre a Xirivella. El govern de la Diputació, presidit per Jorge Rodríguez, ha volgut estar al costat i donar plena autonomia als municipis. Eixa és una de les idees que ha defensat el president provincial al fòrum Cap a un nou govern local. Sabem vostès quin és el miracle més antic de Sant Vicent Ferrer i que va ocórrer en 1410? Una font on mai havia faltat aigua es va quedar seca. El sant va anar, la va beneir i va dir que mai faltaria aigua. Així ha sigut. Saben on va passar tot això? Ho coneixeran a la secció Saben on. Acaba ja l'exposició Memòria de la Modernitat a Alzira amb xifres rècord de visitants. Després de passar per Requena i la mateixa Alzira, la pròxima parada és Gandia. I també parlarem de teatre i d'aprendre d'una manera diferent i màgica el cicle de l'aigua al nostre planeta, descobrint éssers fantàstics. Això és Agua de Luna, un espectacle de dansa per a públic infantil. Els pressupostos de la Diputació per al 2018 són més socials i donen més autonomia als municipis. Eixa és la idea que ha traslladat el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, a Sagunt, on a més ha informat de les inversions previstes per als 16 municipis de la comarca del Camp de Morvedre, una comarca que, per cert, en el que portem de legislatura, ja ha rebut 17 milions d'euros en ajudes. La Diputació invertirà este any 4,5 milions d'euros als 16 municipis del Camp de Morvedre. Les ajudes provincials superen ja els 17 milions d'euros a la comarca des de l'inici de legislatura. 6 milions han sigut destinats al Pla d'Obres i Serveis i 5,2 al Pla d'Inversions Sostenibles. Els últims dos anys de govern de la nova Diputació, al Camp de Morvedre han arribat 11 milions i mig d'euros. Això contrasta d'una manera molt clara amb els 5,2 milions d'euros que va invertir en els últims anys la Diputació del Partit Popular. Això vol dir que en dos anys nosaltres hem invertit el doble del que va invertir l'anterior Diputació en els anys 14-15. A més de l'augment de la quantitat total d'inversió en la comarca, també s'ha produït un creixement del 72% en el número d'ajudes reglades, un canvi que facilita la transparència i afavoreix un repartiment més equitatiu de les ajudes. Este últim any hem aconseguit també canviar l'instrument amb una ordenança de subvencions nova i l'instrument de que els ajuntaments ho tinguin més clar totes aquestes línies de subvencions. N'hi ha prop de més de 70 línies de subvencions diferents, però tres molt grans. Amb l'actual corporació també s'han agilitat els tràmits de concessió de les ajudes, possibilitant així que aquestes puguen aplegar als ajuntaments durant el primer trimestre de l'any. Poble a poble, comarca a comarca, la Diputació de València està allà on fa falta una espenta per a millorar la vida de les persones. És el cas de Quatretonda, que ha realitzat importants inversions per tal de millorar la vida dels seus veïns amb fons de la DIPU, una localitat que ha estat visitada estos dies per la vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó. La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, va visitar Quatretonda per a conèixer les actuacions executades en la localitat amb fons de la corporació. La reforma de les denominades escoles velles, utilitzades setmanalment per més d'un centenar de veïns, ja que alberguen l'escola d'adults, la biblioteca i l'escola infantil, ha sigut un dels projectes prioritaris que fou a més elegit pels mateixos veïns als processos participatius. La inversió de la Diputació ha ascendeix a 94.647 euros, inclosos al programa d'inversions financerament sostenibles de 2015 i 2016.
tenim claríssim que estos nous equips de govern el que volen és invertir els diners que els arriben de la Diputació en aquelles coses que, a més, a Quatretonda ho estan fent molt bé, perquè primen la participació ciutadana i obrin a la ciutadania per a que siga el poble el que decidís com vol invertir. En total, 802.000 euros és el que ha destinat la Diputació a aquesta localitat de la Vall d'Albaida en la present legislatura i al SOM, Pla de Serveis i Obres Municipals dels exercicis 2018-2019. Diners que també han servit per a millorar les instal·lacions esportives municipals. La reforma i adequació del gimnàs ha comptat amb 107.540 euros del PEPOS i del programa IPS de 2016. Una de les línies polítiques fonamentals de l'actual govern de la Diputació és la implicació en la lluita i defensa pels drets de la dona que, com cada 8 de març, celebra el seu Dia Internacional. Tal com explica la diputada d'Igualtat, Isabel García, esta institució va a sumar-se a la parada convocada pels sindicats per a aquest dia per a denunciar la desigualtat laboral entre homes i dones. Porque a pesar de los avances en políticas de igualdad, aún persisten graves discriminaciones de género y estereotipos de carácter sexista que impiden a las mujeres participar en igualdad de condiciones en todos los ámbitos de la sociedad. Desde el equipo de gobierno de la Diputación de Valencia instamos a la aprobación por el Pleno de los siguientes acuerdos. Todos los grupos políticos firmantes nos sumamos a la iniciativa de los sindicatos de convocatoria de paro en el día 8 de marzo y animamos a los y las trabajadoras a sumarse a ello como medida más de concienciación y sensibilización sobre la situación de discriminación de las mujeres en el ámbito laboral y en todos los ámbitos de la sociedad. Molts col·legis de la província estan realitzant millores gràcies al Pla Municipal de Manteniment, per al qual la Diputació de València destina més de 7 milions d'euros. Estos dies, la vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó, i el conseller d'Educació, Vicent Marçà, han visitat, entre d'altres, les millores realitzades al Col·legi Miguel de Cervantes a Xirivella. La Diputació de València i la Conselleria d'Educació treballen conjuntament per millorar les condicions de les escoles públiques. La vicepresidenta Maria Josep Amigó i el conseller Vicent Marçà visitaven dos col·legis de Xirivella que han rebut ajudes per millorar les seves instal·lacions. Un d'ells, el Centre Miguel de Cervantes, ha sigut beneficiat amb 230.000 euros del Pla Municipal de Manteniment d'Escoles. Quan arribes a l'escola i veus com és possible que col·laboren les tres administracions, l'Ajuntament, la Diputació i la Conselleria, puguem arribar a més llocs i puguem fer moltes més coses. En aquesta escola ens han dit que hi ha més de 700 xiquets i, evidentment, el que sí que podem comprovar és que després de 20 anys de governs del Partit Popular, l'educació pública no era la seva prioritat, però per al govern del Botànic i per als governs de la Diputació i de tots els ajuntaments sí que és una prioritat. La Diputació de València contribueix amb 7 milions per a que els col·legis puguen adequar portes i finestres i millorar d'esta manera l'estalvi energètic. Visitant dos centres que estaran dins del programa Edificant, dos centres que, com sabeu, serviran també aquest programa per a millorar les infraestructures educatives i també per a visitar un dels centres en els que ja hem fet una actuació, en el que començarà aquesta actuació amb la Diputació de València, i és per a millorar també els espais i l'eficiència energètica dels mateixos espais amb portes i finestres. Tant la Diputació com la Conselleria continuaran apostant per l'educació pública i enguany seguiran recolzant-la amb diversos plans d'ajudes. Des del principi, el govern de la Diputació, presidit per Jorge Rodríguez, ha volgut estar al costat dels municipis i donar-los plena autonomia. Eixa idea l'ha volguda defensar el president provincial al fòrum cap a un nou govern local organitzat per la Generalitat Valenciana i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha defensat l'autonomia municipal en la inauguració del fòrum cap a un nou govern local, organitzat per la Generalitat i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. La ciutadania ens demanda, i a més en raó i amb insistència, una major col·laboració entre administracions, rapidesa en l'actuació, agilitat en la gestió. Tot això són reptes que hem d'afrontar des de la valentia. Davant la demanda per part dels ajuntaments d'una major agilitat burocràtica, la Diputació ha llançat els plans provincials d'ajudes reglades, amb una major dotació econòmica, unificant les subvencions per tal d'afavorir la transparència, l'eficiència i el marge d'actuació dels municipis. Per això hem augmentat l'autonomia municipal. Per això, allà on apenes es destinaven 89 milions d'euros en ajudes directes, en només dos anys hem destinat 262 milions d'euros.
Des de la Diputació també s'ha posat en valor la creació del Fons de Cooperació Municipal, dotat amb 41,2 milions d'euros i que ha donat resposta a la reivindicació històrica d'unitat institucional. Tenim moltes més coses que contar-los i comencem per la visita del president a Faura. Esta localitat del Camp de Morvedre ha realitzat importants inversions amb ajuda dels fons de la Dipu. Faura ha renovat el seu ajuntament amb una inversió de 112.000 euros procedent del Pla d'Obres i Serveis de la Diputació de València. És una de les actuacions que el president Jorge Rodríguez ha visitat en la seva ruta pel Camp de Morvedre, on la corporació invertirà en guany 4,5 milions d'euros. La Diputació de València ha invertit en Faura al voltant de 700.000 euros, en què va de legislatura, 700.000 euros, que avui volíem pues, d'alguna forma pues, corroborar que efectivament, i com sabíem, sent el seu alcalde Toni Gaspar, pues, estan en el carrer, estan en este cas també en el propi ajuntament. Eixes inversions estan també en el Parc de la Canaleta. S'ha reformat la zona de xocs infantils i s'ha millorat l'accessibilitat. Els pobles xicotxers el que tendim és a no utilitzar per a fer moltes grans obres, sinó per a atendre cosetes més xicotetes, però que al final milloren la qualitat de vida dels veïns i les veïnes. També s'ha reformat la piscina municipal i s'han asfaltat diversos carrers. Quasi 700.000 euros són els que la Diputació de València ha invertit en Faura entre 2016 i 2017. Sumats a les inversions previstes enguany, superen el milió d'euros. Una mirada sobre la singularitat del barri del Cabanyal a través de les instantànies de tres generacions de fotògrafs de la família Vidal. La mostra, València en blanc i negre 3, del Museu València d'Etnologia, centra la seva atenció sobre un dels barris més emblemàtics de la capital del Túria. El seu caràcter, la seva gent, en definitiva, la seva manera de viure. Pensem que accions com aquesta serviran d'allò més per a empoderar els veïns, per una banda, i per una altra, per acostar el barri, si més no, al conjunt de valencians i valencianes. L'exposició reuneix 80 fotografies, obra de Martín Vidal Romero, Luis Vidal Corella i Luis Vidal Vidal, amb les quals queda palesa l'evolució del barri al llarg de l'últim segle. Hem fet diguem, una exposició centrada en un barri que va recorregant els darrers 100 anys i es va explicant totes les transformacions de caràcter urbanístic, sociològic i cultural. El Cabanyal, un barri singular, fet a si mateix al voltant de la pesca i les seues activitats relacionades, que es manifesta en el llenguatge, els costums, les formes de sociabilitat i, com no, en la seua fesomia. Superman, Batman, el Capitán Trueno, Flash Gordon, el Guerrero de l'Antifaz, els grans personatges de la història de la novel·la gràfica tenen cabuda en les dues exposicions inaugurades pel Movim. Dues mostres que porten el visitant fins al segle d'or nord-americà dels personatges de la vinyeta, a més de descobrir la seva influència en la península. Pensem que n'hi ha un revival, un esclat d'allò que és la presència del còmic a València, com a principis del segle XX, i en la qual cosa, vull dir, és motiu d'orgull, no?, de conjunt de valencians i valencianes que recuperem allò que diuen el nou art. Entre materials exposats, algunes peces originals de col·leccionista úniques al món. La Diputació de València ens ha deixat un marge d'actuació molt gran en el sentit de poder buscar, poder convèncer els propietaris per a que ens ho presten, i crec que ara només falta la resposta del públic. Dues propostes que no deixin fora a cap dels grans creadors ni personatges que han fet del còmic una expressió de prestigi. Ho han escoltat al llarg de totes aquestes setmanes. Memòria de la modernitat fins al 4 de març a Alzira. Bé, ja hem arribat a aquesta data. Memòria de la modernitat, l'exposició itinerant del patrimoni de la Diputació de València que deixa Alzira, s'encamina cap a Gandia, on de segur tindrà el mateix èxit que Alzira i Arrequena, on, atenció, l'han visitada més de 25.000 persones. Tornar al poble el que és del poble, democratitzar l'art. Ixes són les principals premisses de Memòria de la Modernitat, un dels projectes amb major transcendència en els 200 anys d'història de la Diputació de València. Un patrimoni històric, un patrimoni pictòric que estava en els magatzems de la Diputació de València, que estava als despatxos de la Diputació de València i que nosaltres, quan vam arribar, no enteníem per què no podia eixir i no podia ser conegut per la resta de valencianes i valencians. I l'èxit de resposta ha vingut acompanyant Memòria de la Modernitat.
Més de 25.000 persones l'han visitada en les exposicions a Requena i al Cira. Esta exposició itinerant del patrimoni artístic de la Diputació exhibeix obres dels artistes pensionats de la Diputació al llarg dels anys. Sorolla, Carmen Calvo, Equip Crònica, i a més recull el millor de la identitat valenciana amb escenes costumbristes de la nostra cultura. El Cira, a més, ha tingut un extra, el quadre de Pinazo, La mort del rei en Jaume I. I és que a este municipi de la Ribera va ser on el monarca va morir. De fet, a escassos metres del Museu del Cira estan les restes de la Casa Reial, on es va produir l'escena que recrea el quadre de Pinazo. Memòria de la modernitat diu adeu al Cira, però segueix el seu camí. Pròxima parada, Gandia. Aprendre d'una manera diferent i màgica el cicle de l'aigua al nostre planeta descobrint éssers fantàstics. Això és Agua de Luna, un espectacle de dansa per a públic infantil que s'ha estrenat estos dies a la Sala Russafa. És la tercera obra del cicle Escena Diversa, aquesta dedicada a la dansa. Es diu Agua de Luna, de companyia improvisada, i pretén que els més xicotets descobrisquen els valors de la col·laboració, el respecte a la igualtat, la diversitat i l'amistat. Ho aconsegueixen amb dos personatges. Són dues gotes d'aigua salada. Agua de Luna és un espectacle de dansa per a público familiar que conta la història de dos gotes d'aigua de mar, Agua de Luna i Gota Güelina, que inician un viaje mágico y diferente por el ciclo del agua. Pues el objetivo de Agua de Luna es concienciar al público que viene sobre la necesidad de cuidar el planeta, de cuidar el agua y hacer visible algo que nosotros consideramos esencial en nuestro día a día, que es esa preocupación por el medio ambiente y bueno, pues por cuidar lo que tenemos cerca. Narra el viatge d'una gota d'aigua arrossegada fins a les profunditats marines. Allí comença el seu periple cercant el camí de tornada a casa, a través dels diferents paisatges. El fons de l'oceà, les grutes i aigües submarines, les tempestes i la pluja tranquil·la. Durant la seva aventura es troba amb éssers màgics, cadascun dels quals li ensenya com conviure de forma més ecològica i sostenible amb l'aigua. L'obra serveix de complement als xiquets amb continguts que s'estudien en classe, com és el cicle de l'aigua. Es tracta d'una obra per a xiquets majors de 4 anys. Saben on va ocórrer el miracle més antic de Sant Vicent Ferrer al 1410? Una font on mai li havia faltat aigua es va quedar seca. Va anar el sant, la va beneir i va dir que mai li faltaria aigua. I així ha sigut. A dia d'avui és un paratge fèrtil, preciós i de gran afluència turística. Parlem, evidentment, de Llíria. El manantial de Sant Vicent de Llíria era vital per a la zona perquè va ser també la principal font d'aigua per als cultius. Corria l'any 1410. Llíria patia una greu sequera. El manantial estava completament sec. En eixos anys, Sant Vicent Ferrer predicava en este lloc i la llegenda diu que el sant va fer rebrotar miraculosament l'aigua de la font i les seues paraules van ser l'aigua d'esta font creixerà o manguarà, però per a beure mai faltarà. I així ha sigut fins als nostres dies. Poden imaginar-se la gratitud que els habitants de Llíria van processar al sant. Van construir una ermita al seu honor al segle XVII i va ser nomenat copatró de la ciutat. Tots els anys realitzen una peregrinació duent els peregrins l'imatge del sant valencià fins l'ermita del Miracle, que acaba amb una festa i dinar popular. Però enguany serà molt especial perquè es compleixen 600 anys de la seva mort i el poble sencer ho vol celebrar per tot l'alt. En aquest 2018 la singularitat és l'efemèride del 600 aniversari de la mort de Sant Vicent Ferrer, el nostre copatró, i de les meravelles de Llíria, la meravella de la participació, la més votada, la més volguda, és precisament l'ermita de Sant Vicent i el parc de Sant Vicent. El parc de Sant Vicent, a menys de mitja hora de la ciutat de València, està ple de xops, eucaliptes, plàtans d'ombra, garroferes, oliveres, salses, cipressos, pins i oms per on corren els esquirols. Però sobretot el que destaca és l'aigua, amb peixos i ànecs en l'estanc, l'aigua del miracle de Sant Vicent Ferrer. Arriba el moment de repassar l'oferta cultural de la Dipu per a esta setmana i paren atenció perquè hi ha molta varietat. Agenda cultural del 3 al 11 de març de 2018. Memòria de la modernitat. Al MUMA d'Alzira acaba ja l'exposició itinerant Memòria de la modernitat.
Per ací han passat més de 9.000 visitants. Ningú s'ha volgut perdre una oportunitat única per a veure les joies del patrimoni de la Diputació de València. Sorolla, Pinazo, Equipo Crónica, Carmen Calvo, eixes obres mestres ixen dels fons de la Diputació als pobles. Alzira, a més, han tingut l'al·licient del quadre de Pinazo La mort del rei en Jaume I. Acaba Memòria de la modernitat Alzira, però ara es desplaça a Gandia. Al Museu Valencià d'Enologia, visites teatralitzades Visqueu el Museu. Visitar el museu d'una forma diferent, conèixer com vivien els nostres iaios en la ciutat, l'horta o la muntanya. Visites guiades Descobrix el Museu. Visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Taller el Cabanyal, les imatges d'un barri. A la sala de tallers del Museu Valencià d'Enologia anem a conèixer més a fons el barri del Cabanyal Canyamelar. Al Movim, visita guiada Fragments del Riu Invisible. Al Vestíbul, visita guiada l'exposició de Fragments 2018, la mostra El Riu Invisible, de Paco Llop. És un assaig visual sobre la ciutat de València i la seva problemàtica relació amb el riu Túria, grup per ordre d'arribada. Taller Cartell de Cinema per la Igualtat. A l'aula didàctica tenim ahir el Dia Internacional de la Dona i proposem un taller on xiquets i xiquetes inventaran i dibuixaran un cartell d'una suposada pel·lícula que defensa la igualtat de gènere. Taller L'exquisitesa de la diversitat. A l'aula didàctica, els menuts jugaran a crear una història a partir de l'última frase que hagi deixat escrita el xiquet o la xiqueta anterior. Dels 8 als 12 anys, grup per ordre d'arribada. Concert Quintet Casulana Dones Compositores. A la sala d'actes, les diferències de gènere també han afectat l'àmbit de la creació musical. Aforament limitat. Les entrades començaran a repartir-se una hora abans de l'inici del concert. Al Museu de Prehistòria de València, visita guiada l'enigma del vas, obra mestra de l'art ibèric. A la sala temporal del Museu de Prehistòria, descobreix de la mà d'un arqueòleg les històries que ens narra el vas dels guerrers. Taller Anima el vas. A l'aula taller del Museu de Prehistòria, a partir del vas dels guerrers, descobrirem uns personatges i en el taller els animarem i els dibuixarem en diferents posicions dins d'un disc giratori per a crear la il·lusió d'una imatge en moviment. Animació lectora era Afrodita, Pandora, Helena, més enllà del mite, dones. A la sala de descans, primera planta del Museu de Prehistòria, durant el mes de març parlarem de les dones gregues, les iberes i les romanes. Activitats familiars a la Beneficència. Contacontes, la festa de les aranyes, Vinitui, Núria Urioz. Al pati, vos fan por les aranyes. En esta sessió de contes podreu descobrir com estos animalets també tenen la seva part divertida i fins i tot entranyable. Titelles, Caperucita i otros lobos. Al pati, els pallassos Coscorrito i Cachufleta conten, juguen i ens introduixen en una fantàstica història que es desenvolupa en un poble de muntanya. I recorden, si volen consultar tota l'oferta cultural de la Diputació de València, poden entrar a la pàgina web de la DIPU, www.dival.es, i una vegada dins, polsen en l'apartat on posa Acudim. Se'ns ha esgotat el temps i hem arribat a la fi d'una nova edició de la Setmana de la DIPU, on hem parlat d'inversions, de cultura i de moltes coses més. En esta ocasió anem a dir-los adeu amb l'obra de dansa infantil Agua de Luna, amb eixes belles imatges que ens ofereix esta obra de teatre. Gràcies, com sempre, per estar ahí. Tornem la pròxima setmana. Adeu.